Hola, em dic Jordi Domènech, sóc professor de Ciència i Tecnologia a l'Institut Marc Estrada de Granollers i jo us parlaré de la rúbrica Macleres, una rúbrica per avaluar assajos científics. Una de les meves preocupacions quan treballem a l'aula amb els meus alumnes és aconseguir que ells tinguin capacitats per prendre decisions en la seva vida com a ciutadans. En això la Ciència i Tecnologia tenen molt a dir-hi. Un marc didàctic per poder treballar amb això són les controvèrsies científiques, que són problemàtiques de resposta oberta en les que els alumnes han de mobilitzar models científics però també valors personals per prendre decisions en aspectes vinculats amb la ciència i la tecnologia. Alguns exemples de treball en controvèrsies poden ser doncs, com ara les vacunes, els transgènics o aspectes relacionats amb les pseudociències, com ara l'homeopatia. En el treball a l'aula, aquest treball implica normalment doncs, que hi hagi debats, que hi hagi lectura crítica de fons, que hi hagi argumentació. Quan el professor necessita intentar consolidar tota aquesta feina que s'ha fet en algun tipus de producte que sigui avaluable, un dels productes que s'acostuma a generar és un assaig científic en el qual l'alumne es posiciona per prendre una decisió en un dilema que se li proposa emmarcat amb alguna d'aquestes controvèrsies. L'avaluació d'aquests assajos és complexa i moltes vegades el que acaba passant és que hi ha aspectes lingüístics que acaben diguem, ocupant tot l'espai avaluador. Llavors, calia buscar alguna manera en què els aspectes relacionats a l'ús i de models científics i de la manera de pensar la ciència tingués un pes específic en aquests assajos. Per aconseguir això he desenvolupat la rúbrica Macleres. Macleres és de fet un acrònim que identifica cadascun dels aspectes que es tenen en compte en l'avaluació d'un assaig. Com podeu veure a la rúbrica, la M és per model, és a dir, l'ús que fa l'alumnat dels models científics per argumentar la seva presa de decisions en un dilema. La C és per contextualització, és a dir, fins a quin punt l'alumnat fa servir dades, gràfics, dades reals per sostenir la seva argumentació. Amb dos aspectes estan molt vinculats a la competència científica. L'E identifica la component de lèxic, és a dir, fins a quin punt l'alumnat està mobilitzant lèxic científic en la seva argumentació. El R és per argumentació, és a dir, si l'alumnat està fent servir partícules gramaticals adequades i per argumentar la seva posició. I el S és si l'estructura que segueix l'assaig és la pròpia d'un assaig científic, en el qual el posicionament de la persona que escriu es produeix després d'haver presentat la sèrie de dades i després d'haver presentat adequadament la situació. Que l'alumnat avaluï un assaig escrit per alguna altra persona. Amb aquesta activitat l'alumnat comença a familiaritzar-se amb la rúbrica i amb els diversos criteris de qualitat d'un assaig científic. En segon lloc, és important també que l'alumnat faci servir la rúbrica per autoavaluar la seva pròpia producció i també per avaluar la producció dels companys, de manera que abans de que l'assaig es presenti al professor o a la professora, l'alumne hagi pogut detectar per si mateix algunes coses que ell ja podia millorar del seu propi assaig. En darrer lloc, és important que, a més d'usar la rúbrica per poder corregir, per poder qualificar les produccions dels alumnes, el professor també, o la professora tingui també la comunicació amb l'alumnat des del punt de vista de cadascun d'aquests criteris. És a dir, no simplement se li retorna a l'alumne una nota de que tens un 7 o tens un 8, sinó també una avaluació una mica més formativa. El feedback que rep no és simplement una qualificació, sinó que rep també informació sobre quins aspectes a l'hora d'argumentar el seu propi posicionament està fent de manera correcta o de manera incorrecta i com els podria millorar.